amics, Hans? Sí. Què és aquest soroll? No ho sé, els cignes estan molt nerviosos. Per què? Deu passar alguna cosa. De pressa, anem-ho a veure. Sí. Avui no hi és la princesa, Odette. Segur que estan nerviosos per això. I si està malalta? Durant aquests 3 anys ha vingut cada dia. No n'ha fallat ni un. Doncs no sé què li pot haver passat. Oh, Hans, però que beneit que ets. El bruixot Rothbard la té tancada. Esclar! O sigui que aquesta nit no podrà anar pas al ball del castell. Just a la fusta. I el pitjor és que el príncep Siegfried haurà d'escollir per força una altra esposa. Què fem, Margarida? Què podem fer? Què podem fer? Què fem? Ja ho tinc. Me'n vaig al castell i ho explicaré tot al príncep Siegfried. El príncep? Necessitem la seva ajuda per rescatar l'Odette. Nosaltres sols no hi podem fer res. Sí, tens raó. I ara, Hans, ves cap al castell d'en Rothbard i mira de saber què n'ha fet aquell malvat de l'Odette. Què? Vols que me'n vagi tot sol a casa d'aquell monstre? Ai, ai... Molt bé, o sigui que no hi vols anar. Doncs si no hi vas, no cal que pensis a casar-te amb mi. No vull compartir la vida amb un covard. Bé, Margarida, no et posis nerviosa, ja hi vaig, ja hi vaig. Moltes gràcies. Vaja, què hi farem? Ai. No sabrà mai com l'estimo. Tinc una idea genial. Ja està, matar el príncep. Matar el príncep? Quan el príncep hagi desaparegut, l'Odette s'enamorarà de mi. D'això res, pare. Encara que el príncep sigui mort, ella se l'estimarà per sempre més. El tindrà viu a la memòria. Potser sí que tens raó, però com puc solucionar aquest problema? Hi ha una solució i és perfecta. Ah, sí? Una solució? Sí, Quina és, Odile, sisplau? Digue-me-la, digue-me-la. fer que el príncep s'enamori d'una altra noia. Sí, però i si resulta que en Siegfried només té prou ulls per l'Odette, què farem aleshores? Odile! Odette, Odette! Què fas, pare? Sóc l'Odile, la teva filla. És que de cop i volta t'has tornat com l'Odette, us he confós. Bé, i ara què hi dius? Segur que en Siegfried s'enamorarà de mi. Haver trobat aquesta solució et fa una filla digna del teu pare. I ara vesteix-te i vés-te'n cap al ball. Estic convençut que en Siegfried quedarà fulminat d'amor per tu. A mi no em fa absolutament res casar-me amb en Siegfried. I estàs d'acord, pare? Naturalment que sí, estic encantat. Així no me n'hauré de preocupar més. Serà tot teu. I finalment l'Odette serà la teva esposa. Ai, que n'estic de nerviós. Pare, aquesta nit tindrem molta feina. No facis més la criatura i dorm una mica. Sí, tens raó. Ara me'n vaig a descansar. Bona nit a tothom!
Què passa? No ho sé, m'ha semblat veure un esquirol. Bajanades. Un esquirol! Oh, que ets valent. Com has arribat fins aquí? Quin esquirolet més maco. Què et passa? T'has perdut? Vaja, no m'entenc. I ara què faig? Voldria que portessis un missatge a l'Udet. Del ball d'aquesta nit, digue-li que no s'oblidi de la seva promesa, que vingui, que li esperaré. Au, corre, torna't al bosc. Què tens? I aquesta Margarida m'ha dit que parli amb l'Udet, però si el pont llevadís està hissat, com podré passar? Hauré de treure aquesta cadena. No puc, no es mou. Tinc una idea. Què ha estat aquest soroll? Quin espant! El pont llevadís! Qui ha tocat això? Deu haver estat una rata pudent. Es pensa que ha estat una rata. Aviat serà de nit i començarà el gran ball. Em sembla que hi aniré jo mateix a veure quina esposa escull el príncep Siegfried. Estic segur que m'ho passaré molt bé. Vaja, guaita, tant que he treballat. Udet. Príncep Siegfried. Udet, petita Udet. Espera'm aquí. Ara me'n vaig al ball i demà celebrarem el